Brutal, brutal, brutal. Sí, és que m'agrada aquesta entradeta, m'agrada l'entradeta dels Reventós. Són les 10:39 minuts, per ser més que precisos, digitals. Diguem-ho d'aquesta manera. Bon dia un altre cop, Josep Maria. Bon dia, bon dia. Aquí ja estic preparat, disposat i el que faci falta. Compte amb això de disposat. Bueno, no, compte que avui en dia jo estic disposat. Sí. Compte. Compte, perquè t'agafen per una taula de, amb les eleccions, ràpid. Vostè està disposat? Vinga. Endavant. Ja és president per aquest cap de setmana. Vinga, per aquest diumenge. Sí, sí. A la taula del seu barri. Jo no penso passar per davant del col·legi electoral fins, com a mínim, les 10. Ja t'entenc. 10 i mitja, mitjo. Ja t'entenc. No podem fer apologia a aquests trucs. No, des de la ràdio pública això no podem fer-ho, jo no dic res. Aneu a votar a l'hora que més de gust us vingui. Sí, com la gent vulgui. Però ja sabem per què ho dius. Bueno, perquè eren esmorzar. Ja sabem per què ho dius. Esmorzar, no pots esmorzar. Esmorzar molt d'hora a vegades et senta malament. Molt bé. Bueno, per això ja et deia, compta amb això de... Estic disposat. Sí, no, estic disposant un 60%. Així. Molt bé. Així. Estimat, què ens portes? Doncs mira, vaig a començar donant un petit record a tots aquests presidents i vocals de meses electorals. Ja. Que, dels que ja has començat a parlar ara... No, jo no sabia que començaria el safareig per aquí, eh? Jo ja portava aquí un missatge per ell. Vale. I aleshores, doncs dic, aprofito i ja el llenço. Vale. Voldria tenir un record per tots ells, per tots aquests ciutadans i ciutadanes que escollits per l'atzar dels sorteig, el fred sorteig, no? Mira, les boles, no? Sí. No. Que faran funcions de presidents i vocals de les meses electorals. Ja. I permetran que tots podem participar novament d'aquesta festa de la democràcia, no? És molt important, també. No, la festa de la democràcia és molt maco, important. Maco. Sabem que molts no podreu anar a menjar amb la família el diumenge, perquè, clar... Home, no... O podrà menjar, però ràpid. Un entrepà ràpid. Molt ràpid. No hi ha temps per... Per gaire, tampoc podran... Migdiada, fora? No hi haurà migdiada. Migdiada, retirada, impossible. No, perquè t'ho imagina el vocal allà que no arriba. No. M'he dormit. No. On és el president? Fent la migdiada. No. Esperis un ratet. Això no és possible. No. Ni tan sols aquest país. Compte. No, per suposat, no. Que és el país de la migdiada. No. També tenim un record per tots aquells presidents i presidents i vocals que els seus amics i familiars faran una barbacoa i ells no podran anar. Hòstia, també és complicat, eh? Aquí ara has estat punyent. Clar, aquí ja, a més d'un, li has fet mal. Home, és que tu imagina't allà veient... Vota, i tu saps que els teus amics estan allà amb l'Alioli, la botifarra... Sí. Això és un esforç, eh? No... Mare de Déu, m'imagino escenes que... No vull dir res. I també pensa en allò que hi haurà gent que no podrà... és a dir, tindria una cita de Tinder amb una persona que fa temps que li va darrere i aquell diumenge li va dir que sí, però per anar a la taula, a la mesa electoral, no podrà quedar amb aquella persona. Això encara és més complicat, O sigui, lo siento que soy vocal, soc vocal de la mesa 34 del sector... Pues clar, no. Home, si vols venir a votar... Però no és plan, això. No, ara em fas rumiar que... Sí. Doncs, veient l'esforç que farà tota aquesta gent, els hi he dedicat un petit haiku. Què dius? Sí, amb honor amb ells. Sí, és que necessites música o alguna cosa? Home, una música així suaveta estaria... Una cosa suau, violins? No, esta no. Això seria una altra cosa. Ah, vale. Violins, dius, estaria bé. Sí, prefereixes una altra cosa? No, violins. Per exemple, o... Sí, tenim violins, sí. Una que sigui, que diguis, mira, aquesta música... Uau, perfecte. Va, doncs, perfecte. 3 i a dins, que diuen a la televisió. Sí, vale. Jo faig de regidor. Vinga. Josep Maria, 3 i a dins, 2, 1, a dins. 70 euros. Eleccions catalanes. 5 hores lliures. Escalf. Sí, jo crec que... Telegràfic, però clar. Necessita una explicació. 70 euros són els que cobren cadascú. Sí, clar.
eleccions catalanes, òbviament. Òbviament. I 5 hores lliures és el que tenen els presidents i vocals perquè el dia següent poden entrar 5 hores més tard a la feina. És a dir, que el dia següent poden estar 5 hores de voleio. Efectivament. O sigui que dius... A veure, què prefereixes? 5 hores de voleio o anar a la barbacoa? Jo prefereixo anar a la barbacoa, I una pregunta. Els autònoms... això de les 5 hores de voleio és més un càstig que no pas una gràcia. Perquè, clar, mira, tinc 5 hores lliures, però, clar, l'autònom què fa? Pues està a casa seva... clar, perquè l'autònom no pot sortir de si mateix per anar... Clar, per no pot. No, i que si a més li retalla 5 hores... Clar, però encara pitjor. Entenem què vull dir, no? Sí, no. Pues re, escolta que... Sí, aquest és el missatge, insisteixo, molt telegràfic, però molt clar, del Josep Maria. A propòsit, que tu creus que més d'un i més d'una, tal com està el tema de les xarxes, fotrà alguna mena de podcast o alguna cosa en directe? Jo crec que més d'un, no? A veure, jo suposo que selfies segur. Ara, emetre en directe, jo crec que la GEC, no? La Junta Electoral Central, pot aparèixer ja com la policia de la GEC, amb un dron. O sigui, això seria una falta, diguéssim. Jo diria, no ho sé del cert, però jo diria que no seria correcte. No ho veig correcte. Molt bé, no, ho dic perquè un avís, feu el favor de no fer directes, vídeos en directes, des de, si us ha tocat, per molt influencers que sigueu. Clar. No, tu imagina que tot el dia ja votant i per culpa de fer un directe ve la gent que diu aquesta taula anul·lada. No. Compte'm això. Molt bé, què més, Josep Maria? Molt bé, doncs també volia donar... estem vivint uns temps per la cullerada complicats, però jo... Hòstia, avui estàs fent... Sí. Estàs donant molts massatges. Avui sembles més... Molts massatges, estic donant. Una carmelita, una hermana carmelita... Sí, pues més o menys. Anar donant suport a tu. Clar, però si els membres de les meses electorals necessiten els culers encara, jo crec, encara més... Hem passat una setmana molt dolenta. Sí. Penseu que amb la derrota del masculí a mans del Girona... Ai. Girona, equip amic... però potser no tant. Sí, sí. Ei, som amics. Sí, bueno, però som amics d'anar a sopar i ja està, eh? Sí, res més. Després també tenim el passi del Real Madrid a la final de la Champions, que... Està sent molt dur avui amb la gent, amb la parròquia. Sí, no, però és no. O sigui, hi ha una cosa, i amb el passi del Madrid, hi ha molta gent que es va alegrar que el PSG no passés, perquè, mira, Dembélé es fot. El que no han pensat ells és que, a lo millor, si hagués parlat el PSG, hagués sigut el propi Dembélé qui hagués evitat que el Real Madrid guanyés la quinzena Champions. Digo d'aquesta manera, no sé. I aquesta era la meva previsió, no sé si te'n recordes, però, o sigui, les meves previsions... Sí, ja ho recordo, però dona-li una oportunitat al Dortmund, no? A veure, anem a veure... Ha fet una cara, si ho haguéssiu vist, com dient... Sí. Escolta, de què m'estàs parlant? Tu vas veure el partit del dimecres? Sí. Sí, però... Però sí, és a dir, jo crec que el Florentino té un tracte amb els Illuminati que el que provoca és que en qualsevol circumstància guanyin. Mira que m'he preguntat de vegades com pot ser tot plegat i ara m'has deixat clar, i dic, hòstia, ha d'anar per aquí. És que no hi ha una altra explicació. No hi ha una altra explicació. Estan per sobre de l'espai i del temps, aquesta gent. I qui està per sobre de l'espai i del temps? Florentino Pérez. Yeah. És que no hi ha una altra explicació. Sí, perquè jo crec, allò que diuen, aquest home compra àrbits. No. No. Els àrbits estan inutilitzats. Ah, home, com a mínim. Fixa't el Dinier, que diu, perdoneu, he aixecat el braç. I ell no sabia per què l'havia aixecat. És perquè està inutilitzat. L'han inutilitzat, li ha dit, en tal moment vostè levantarà el brazo. Que... Una mica per allò del Bernabéu, que també s'aixecava molt el braç dret. Per cridar el taxi, sí. Per cridar el taxi. Segur que Florentino... Taxi. Es feia molt, no? Es fa molt. Florentino deu tenir un botó, un botó sota el seient. I és com inutilitzar... Clar. Quines conclusions que estem arribant avui. Tu has arribat a aquesta... Sí. Però és que segur que hi ha altres coses que nosaltres no entenem. Que ignorem. Que ignorem, segur. Crec que sí. Després, el Barça de bàsquet. Sí. L'únic equip que perd el seu camp, el cinquè partit, que no havia passat mai això a la història de l'Euroliga. Mai. A veure, no tot és dolent. El femení ens pot donar una gran alegria, d'acord? O sigui que no tot... Jo crec que són les úniques que ens mantenen una miqueta a flote. El Grimau feia una cara de temps. Clar. Jo feia temps que... Mira que el Xavi sempre diu allò de... Hoy estoy triste, avui estic trist, sí. O no sé què. Doncs, per trist... Grimau.
el seu homòleg en bàsquet. Sí, sí, sí. El seu homòleg, molt bé. Hem sortit bé? Sí, sí. El seu homòleg. El seu homòleg. T'ha agradat, això? Sí, perfecte. Bueno. Amadeu, deixa... Va, sí. És a dir, jo li vull dir a Colorado que estem passant per moments difícils, però ara, en els moments dolents, és on es demostra realment el nostre barcelonisme. Va. Aguanteu, sisplau, no defalliu, arribaran temps millors, no us deixeu endur per aquesta tempesta blanca que ens envolta. Penseu que el millor de les tempestes, què és? Que acaben passant. Que, sí, sí. Acaben passant. No trenqueu... Al final surt el sol, que diu aquell. El sol blaugrana tornarà a sortir. Clar. Un diobatre. El sol blaugrana, que saps qui és el sol blaugrana? Pep Guardiola acabarà tornant al Barça. Tu creus? No? Sí, sí. Bueno, a veure, jo ho dic molt segur. Després no, sí, veritat, ja has vist les meves previsions com van. T'ho dic perquè el Pep és un tio intel·ligent. Mm. Jo et faig una pregunta. Sí. Tu entrenaries al Barça? Ja, però... Saps, mira, no. Tu ara mateix et ve a la porta i dius, escolta'm, noi, a mi m'agradaria entrenessis a l'equip, per què no parlem? Tu entrenaries al Barça? Sí, a mi com... No, digue-m'ho. Com si fos... Sí, sí. No com si fos Guardiola, com si fos Reventós. No, jo. Com a Reventós. Tu entrenaries al Barça? Home, sí. Ara, que duraria un dia... Ets molt valent, eh? Duraria un dia. Ets molt valent, eh? Escolta, un dia entrenar al Barça em solucionen 4 o 5 o 6 anys de la meva vida, si no més, eh? No, és que crec que no ho has entès bé. Ah, els entrenadors del Barça ara ja no cobren. No cobren? Clar, és veritat, que és per l'educació. T'ho dic, perquè si un dia ve el president del Barça... Sí, està fet un bocó, eh? S'ha fet un bocó. Bueno, anem a l'ús de gas. Aparta't d'aquí, que hi cabem tots. Molt bé, Amadeu, continuem. Mira, avui encara no és dia de reflexió. Demà és quan no es pot fer menció en l'efecte del tema de seleccions, però avui encara Correcte. I aleshores, avui vaig fer un comentari del debat electoral que es va fer el passat dimarts, si no m'equivoco, a TV3. Sí. Però no farem un comentari polític, no, ens anem a limitar al que a mi més em va interessar el debat, que és el tema dels outfits, de com anaven vestits els candidats i candidates. Mira, és un punt per fixar-s'hi, sí, també. Que això no... A veure, explica'ns. Doncs mira, anirem de... Un per un. Vinga. I deixo el guanyador al final. Ah, carai. El guanyador final. Molt bé. Vale, comencem per Alejandro Fernández. Sí. Que, si us fixeu, no acostuma a portar corbata, no per comunista, sinó perquè té una capsa toràcica molt ampla. No sé si us fica, que té una... Si us ve l'imatge, té la capsa toràcica molt ampla, clar. I aleshores la corbata li molesta, però que diu, mira que comunista. No, no és per comunisme. No. És per un tema del seu físic. És un tema de coll. Sí, de coll. Més que una corbata... De coll i de pit, també. De pit. Coll també. Sí, clar. Ja saps què vull dir. Sí, molt bé. Molt bé. Jessica Albiach, no? Sí. A Jessica Albiach, tal com anava vestida, era americana, samarreta, texans i unes bambes liles. Converse vermelles. Converse vermelles. Vermelles. Ah, molt bé, perfecte. No, t'ho dic perquè jo en tinc unes igual i jo pensava... Vale. Hòstia, mira què porta aquesta dona. Sí. Pues no, molt bé, em va agradar, perquè vaig dir, és molt trencador, però jo vaig pensar, mira què porta. Però si jo les portava ahir, pensava jo. A nivell de discurs no entro, però a nivell d'outfit no podies distingir la Jessica de la repetidora guai de tercera periodisme. Una miqueta així. Bueno, Després el dentista. El dentista, a Ignacio Garriga, que és dentista. Molt bé. És fatxa i dentista. En alguns moments vam poder veure que portava tirants. No sé si us ho vau donar. Ai, no, amb aquest detall no hi vaig caure. Portava tirants per evitar que no li caiguessin els pantalons. El que no va poder evitar és que li caigués la cara de vergonya de les intervencions ridícules que va arribar a fer. Sí, aquí aquí he colat una mica el meu. Però calla que els tirants no serveixin una mica per aguantar el pes pesant. Sí, clar. Entenem. Aquí no he pogut aguantar d'anar més enllà de l'outfit. Perdó. No. Pere Aragonès. President de la Generalitat. Sí, president. Molt bé. Portava un traje clàssic, d'acord? Perfectament apte. Tant per anar a un debat com per fer la primera comunió. Sí, per fer la primera comunió. Sí, és veritat. En Pere Aragonès... Podies fer... Eren les dues coses. Sí, que dius, t'està bé per tot. Que tens una boda, bé. També pots agafar-lo. Tens la comunió del nen. Sí. O la teva. O la teva, també. Clar, perquè en el seu moment no la vaig fer. Doncs mira, puc aprofitar. Vaig al debat i després a fer la comunió. Sí. I la confirmació, si s'escau, també. No, mira, està bé. Salvador Illa. A veure, aquí vaig a fer una opinió totalment subjectiva meva. Sí, segur. Vagi com vagi vestit Salvador Illa, a mi sempre em recorda el meu difunt metge de capçalera, que una nit, per una urgència que vam tenir, els meus pares em va portar a casa seva i ens va rebre amb un batí de tigre. Ah, sí?
Sí, portava un partit de... O sigui, això ho recordaràs sempre. Sempre, no se m'oblidarà. I, i amb, amb les ulleres així una mica... Sí, que, sí, que, amb les ulleres... Que va mirant, a poc va, li va caient el rostre cap a baix, cap a baix. I a més, parla, quan parla castellà, és hola, com està? Com el, molt accent català, és absolutament igual. I et van portar tu aquelles hores a casa d'aquest bon home. Sí, perquè em va donar un atac d'apendicitis. Aleshores em va portar el metge per veure si ho era. I ella ens va rebre allà tal com anava vestit, perquè estava a casa seva, anava còmoda. I per cert, un petit tigre. Ho era? I tant que ho era. Ho era. Molt sí, bé, sí. Molt bé. No, sí, no, sí. No, i sortosament aquí estàs. Sí, sí, o sigui, va anar bé, perquè, anar òbviament... Bé. Sí, si no, no hi seria. Si no hi seria una altra persona. Molt bé, molt bé. Josep Rull, que perfectament podia també, com el president Aragonès, podia, o amb aquell traje podia anar o a un debat, o perfectament et podia haver vengut una datxa, una capsa de 12 ampolles d'aromes de Montserrat. O sigui... Hòstia, ara que ho dius? Sí, sí, i som igual, eh? No, igual. Saps allò? Serveix per tot. Per tot. Vaig vestit que puc anar a qualsevol lloc que quedaria bé. Correcte. Després, Laia Estrada, sí. Que estic convençut que després del debat va anar a fer unes birres a l'Ovella Negra de Poblenou. També amb el vestit. Sí, anava perfecte, podia haver anat. Per allò de... Sí, per allò... No, era el vestit de... Bueno, per la nit, sí, és perfecte per sortir. Sí. No, és veritat. No, ara que ho dius... Sí. Molt bé, t'hi vas fixar, molt, eh? Pues espera que, suposo que ja per eliminació, suposo que haurem vist qui és el guanyador, però el guanyador, sens dubte alguna, ha sigut el gran Carlos Carrizosa. Oi, el Carlos... Sí, recordeu, sí. Anàvem amb una samarreta d'aquestes del Mercadillo. Sí, possiblement. No? El Carlos era l'únic home que portava bambes. Sí. Texans. Sí. I la samarreta que tu estàs dient que portava el clàssic logo... Home, dic de Mercadillo perquè es veia així com... No sé, home, com la impressió del logo es veia... D'aquestes que no era bona. A veure, que tu li fots una del Naranjito i queda igual. Sí, però el millor del Naranjito... No, saps què vull dir? Sí, però el millor del Naranjito, la impressió del logo era més bona. Aquí es veia que el logo s'ho ressortia de la samarreta. Ja, no era bona aquella impressió. Com dient, escolta, que l'has rentat diverses vegades ja. Com a mínim. S'ha d'anar renovant. Portava un look modern, no? Tenia tota la pinta de ser d'aquests que entra a les discoteques fent el saludo surfero, no? Saps que entra així a la discoteca? Què passa, col·legues? Sobre la samarreta que parlàvem, que porta el logo de Ciutadans, portava, sobre de la samarreta, portava una americana blava que aquí la gent de la meva edat li podia recordar perfectament a Sonny Crockett, de Corrupció en Miami, que anaven tots amb americana i samarreta. És veritat. El que passa que la samarreta del Crockett que dius tu... Clar, era bàsica. No, sí, però segur, sí, era bàsica, segur que... Era bàsica de color. De diners no era bàsica. No, d'etiqueta segur que era alguna cosa així com Armani o alguna cosa... Sí, com a mínim. És que aquest tipus anava sempre d'Armani, no és broma. Ja podria. Clar, Carrizosa no crec que vagi... A mi anava d'armari, però no... Ara t'escolto. I, de fet, el look del Carrizosa, i per aquest motiu té el meu vot com a guanyador del debat, tenia tota la pinta de llançar el següent missatge als seus votants. Para lo que me queda en el convento, me cago dentro. Això. Para lo que me queda en el convento, me cago dentro. Clar, ara ja m'és igual. O sigui, li era igual tot. Tu creus que una mica anava per això? Sí, home, anava en aquesta direcció. Ell ja sap que no tindran representació i dic, mira, ja vaig aquí com si anés a prendre, anés allà a Castelldefels Platja a prendre un peloti. I a més, igual, ja tot. Ja t'entenc. Sí. Bueno, escolta... Sí, guanyador, a nivell d'outfit, Carlos Carrizosa. Molt bé. Sí. Avui no dona pel concurs del Moment Mirinda. El guardem. Sí. Però avui jo volia fer una cosa una mica especial, perquè tu ja ho saps, el David Carmona acaba les seves pràctiques avui, el tenim aquí un altre cop, estem amb nosaltres. David, doncs... Hola, un altre cop. Queden res, 2 minuts perquè deixis de ser ja becari, si ho vols dir d'aquesta manera. I jo voldria que fos el mateix Reventós que et donés el vistiplau per dir, a partir d'ara, a pencar professionalment. Sí. Que ja has acabat les pràctiques, ja has acabat també doncs els teus estudis de producció, endavant. Vale, tu mateix, li vols donar el bateig? Atenció, nano. Un segon, perdoneu. Sí. Quan estiguis, has d'anar a fer unes fotocòpies. Va, dona-li tu el vistiplau. David, jo et beneeixo amb l'aigua de les zones arcianes i de la ràdio. Ja pots anar allà on vulguis a treballar
i seràs un crac de la ràdio, David. Què et sembla? Buah, genial. Ja ho tens. Bendecido. I volíem que el bateig el fes el... Mira, ja està. Això vol dir que deixa de ser escolanet i ara ja passa a ser vicari. Sí, ara ja... Ara ja...